Des del Pla de l'Estany ens trobem al bell mig de la Vall del Terri, un territori amb nombrosos testimonis antics on es fa present l'existència de viles romanes que donaren lloc als primers assentaments d'aquest indret. I la nostra visita de la parròquia d'avui és precisament aquesta, la de Cornellà de Terri. El poble el trobem de camí, des de Medinyà per la vella carretera cap a Banyoles, passant per Sant Andreu, Rabós i Santa Llogaia del Terri. També, naturalment, per l'autovia cap a Banyoles des de Girona. Situat a la riba dreta del riu Terri, deu probablement el seu nom de Cornellà als propietaris d'una antiga vila anterior al nucli urbà que visitem. Cornellà i la seva primitiva parròquia de Sant Pere consten datades documentalment des de l'any 986. Sembla ser que la família Cornellà, des de mitjans del segle XI, estigueren emparentats amb un altre de la zona coneguts com els de Mata, que posseïen béns i terres prop de la vella vila de Cornellà. Avui la petita localitat, amb prop de 2.300 habitants, la indústria és el sector més dinàmic del municipi, amb l'establiment d'empreses del sector alimentari i del sector metal·lúrgic amb contínua expansió. També predominen els conreus de secà, principalment els cereals i farratges i les explotacions de bestiar. L'església de Cornellà del Terri està dedicada a Sant Pere. Les primeres notícies que ens arriben d'un primer temple daten de l'any 986, data en què, com ja hem dit, es fa referència a la primitiva població. Les característiques bàsiques d'aquest temple medieval fan pensar que fos construït aprofitant l'estructura d'un edifici civil com podria ser, per exemple, una sala o una casa de grans dimensions que podrien correspondre a una obra del segle XI i que fos el precedent medieval de l'actual església barroca. La construcció es basa en un estil barroc marcat sobre la reconstrucció de l'anterior a partir del segle XVIII. Avui el poble disposa d'un dels rectors més veterans de la diòcesi que, com tants d'altres, ha de combinar l'atenció de la pròpia parròquia de Cornellà i de les altres 8 que l'envolten, que són les de Pujals de Pagesos, Pujals dels Cavallers, la de Sorts, de Riudellots de la Creu, de Palol de Revardit, la Mota i l'església de Rabós d'Empordà. De família de poble benestant, mossèn Marc es forma en l'enorme i disciplina franciscana de ben jove. Jo sóc fill d'uns que tenien una botiga, classe una mica mitja, no sé si avall o amunt, però tenien una botiga. El poble que jo vaig marxar, de Navàs, jo sóc del poble que n'és fill del bisbe d'Eig. El bisbe d'Eig és fill d'allà també. Doncs jo vaig marxar d'allà, que eren 3.000 i pico d'habitants. Molta fàbrica. Molta fàbrica i molt ambient de fàbrica, perquè has de pensar que allà al poble van matar el capellà el 34. El 34 m'ho sent mort. Però mira, de pagès no. Ara he anat a pagès perquè tenia els avis que vivien, els tiets que vivien a pagès, i anava temporades. Però jo, criat, estic al poble. Del poble, soc de poble. Vaig estar en un seminari religiós, jo era franciscà. I vaig estar, i en tinc molt bon record de tots els anys de... Hi han moltes coses que si hagués pogut les hagués canviat, però no me'n vaig a cap problema, i penses, tira pel recte i ja està. Però tinc molt bon record, tant dels companys, i sempre n'hi havia de caràcter diferent, el meu és normal, però com els professors, perquè a l'hora de la veritat, pues, anaves amb ells i t'aconsellaven bé i t'ajudaven. Ara el seminari d'aquí, el seminari diocesà, no hi he estat mai. Però per el que sento dir, i a vegades, també es feien un ambient igual. Jo del seminari, de l'ordre, en tinc molt bon record. Mossèn Marc és una persona arrelada al poble, però també a la seva vocació, que amb el temps ha passat per tota mena de crisis. Els referents familiars en la seva formació també han estat importants, juntament amb la pregària constant a l'hora de prendre decisions, tal com ell mateix reconeix. La vocació, cadascú s'ho sap. I amb una vocació hi ha molts altibaixos. Hi ha moltes proves, hi ha moltes dificultats. Jo soc d'aquell curs que en el temps hi van haver tota aquella colla que van saltar, tant de frares com de capellans i d'això. I t'havies de plantejar, bueno, tu fas aquí l'encantat i no.
I penses, no ets tu l'encantat, perquè tu t'has proposat una cosa, tires endavant i a pesar de tot, te'n surts. Te'n surts d'això. Però mira, si els altres, Déu els hi demana una altra cosa, doncs ells ho han de fer-ho, ja està. Que no ho entens, doncs mira, paciència, que ho entens. Jo, per exemple, n'hi havia alguns que no entenia com aguantaven. Ara d'altres em va venir molt de nou. Molt de nou, perquè va ser un baix. I allò de dir, tornar-te a plantejar la vocació, bueno, per què has marxat de casa, per què has fet això, per què has fet uns vots? Per Jesús o pels altres? Doncs per ell, doncs ja està. Ell és el mateix, no? Doncs ja està. Mira, i a vegades li dic, no sé si faig bé o malament, però li dic espavila, noi, perquè la cosa va malament. I s'espavila. No sé, m'espavilen a mi també, però mira, ja... O sigui, de dir definicions de no sóc per donar-ne gaires, de l'oració i de coses, però ser, per exemple, resar, ser aquestes coses que... I hi ha vegades que allò de Santa Tereseta, que deia, jo quan vaig a fer oració em sento com un gos. Hi ha coses... que, per exemple, jo me'n recordo dels avis, del meu pare, el Celseia, que, per exemple, hi havia vegades que deia, això no me'n sortiré. I si et quedava mirant, volguem dir, és clar que no te'n sortiràs, si no comences no ho acabaràs. I clar, no podies dir mai, el mestre m'ha posat més lliçó, perquè el que fas aquí encantat, doncs fes-ho. I això sí que m'ha quedat. Com, per exemple, l'aspecte religiós del meu avi, que sempre deia Déu sobretot, qualsevol problema que teníeu, pena o alegria, Déu sobretot. I penses, és veritat això, eh? Déu, a pesar de tot, el que siguem, ell és, Déu sobretot. La vida de poble també té els seus al·licients. Tant els creients com els que no ho són de creients o practicants o no, la cohesió veïnal és un dels pilars que mossèn Marc reconeix que és tota una virtut de Cornellà. Jo parlo amb tothom. No sé, els mateixos nervis m'ho donen. I a vegades surten de comprar pa i veig que porten una barra i no sé pas qui són, però els dic, ara avui sí que tinc una barra. I es posen a riure i ja comencem. La gent d'aquí és bona. I té actituds que fan pensar una mica. Per exemple, no tothom va a missa, però quan es tracta d'ajudar els demés, tothom s'hi aboca. Mira, per Càritas el mateix, jo vaig quedar estranyat, vam recollir amb una col·lecta quasi 1.000 euros, 900 i pico, i és molt. Quan se tracta d'ajudar els altres, la gent correspon, doncs és molt. Jo crec que és una cosa, una actitud cristiana que s'ha de tenir en compte. Encara vagin o no vagin a missa, perquè hi ha vegades la gent també treballen... Mira, hi vas trobar un home que em va dir, jo no em veurà mai a l'Eglésia. Diu, no hi soc mai. Diu, perquè quan marxo, la mainada dorm. Quan arribo, treballa a Girona. La mainada dorm. O sigui, no, tot cau sobre l'esposa. Diu, el dissabte quan arribo que no treballo, agafa la dona i la mainada i ens anem por ahí. Ens anem a... Si hi ha missa, hi anem. Si no n'hi ha missa, mira, no ho fem. I jo en aquests casos penses, la persona és la persona, i penses, la seva obligació és amb la família, no? Aquests pobles de pagès també tenen una particularitat, que el jovent no hi és i els petits no hi són. Queden només els vells de la casa i no surten. Abans, quan anaves a un poble de pagès, sempre trobaves algú altre. I, en canvi, ara has de tocar la campana perquè se'n donin compte que estàs allà. Els avis no es tanquen a casa i no obren. Encara que piques, no obren. I ben fet que fan, perquè han robat bastant i amb violència. Però aquí, a Cornellà, no. Aquí és un centre, hi ha l'Ajuntament, hi ha la medicina, el CAP, hi ha les escoles, i és tot. I per això fem la catequesi aquí, només aquí. Cada any, entre els del poble i els de fora del poble, són uns 40 o 50 nanos. Entre la primera comunió, el seguiment, i alguns que tiren endavant i es volen confirmar.
però no tots, perquè marxen molt jovenets els Banyoles, és clar, i els Verds. Aquí, per exemple, ara, aquí sempre està ple de canalla, sempre. Però ara a l'estiu, quan ho fan col·legi, no saps pas on se fiquen, perquè no trobes ningú lloc. No, o a Girona, o a la piscina, o on sigui. Però mira, anem fent. Aquí no és que siguin pobles molt grans. Cornellà sí, té 1.000 i pico d'habitants. Però els altres pobles no arriben a 500. Uns són 100, els altres 150, els altres 170, algun de 70. I anem fent. Suposo que la gent també està contenta perquè ningú es queixa. Suposo que creure que tothom està content, no. Que sempre hi ha algú que, per el que sigui, d'això, com jo també, però mira, jo, estimes a tothom, perdones a tothom, acceptes a tothom tal com són, i a vegades sí que aquest podria ser així, podria ser així, però penses, bueno, i tu què? Doncs mira, ja està. No exigeixes mai, això també m'ho deia una cosa, no exigeixes mai als altres aquell que no és capaç de fer tu.